cada dona ser lliure, el més lliure, com deia abans, d'escollir el camí que li vagi millor amb tots els aspectes de la vida, inclús el ser o no ser mare. Però realment la pregunta a fer és cal tindre fills sense saber per què? Hi ha moltes pressions. Donar el pit, per exemple, no donar el pit, donar el biberó, part natural, part amb anestèsia. O sigui, jo diria, ja n'hi ha prou de tot això, que deixin en pau a les dones perquè puguin escollir el que els hi vagi bé, no? Les pressions de vegades no són directes, són sutils, són indirectes, però clar, el problema que ens trobem és que les dones sempre són adoctrinades. Sempre hi ha algú que es creu que està en una instància superior i que els hi ha de dir el que han de fer, amb el sentit que sigui. O que han de ser mares, o com han de ser-ho, o si no volen ser, llavors qüestionar el per què no, etc. Jo crec que això és l'arrel del problema, no? Una insuficient consciència a nivell col·lectiu, social i cultural que respecti la llibertat de cada dona com a ser humà per escollir la vida que vulgui portar a terme, no? Del tipus que sigui.